un mestre que deixa petjada. I hem convidat per parlar d'aquest aspecte a dues persones que, a més de ser professionals en llengua i literatura catalanes, són persones que han estat molt, que han sigut molt pròximes de Badia, que han tingut una amistat personal, ja sigui perquè han col·laborat amb ell en el Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona, ja sigui per tots els contactes que hi van tenir a París quan el doctor Badia va ser professor convidat a la Universitat de la Sorbona i en altres ocasions en les associacions de catalanistes, com són Denis Boyer i Lídia Pons. Denis Boyer actualment és filòloga i traductora francesa, va estudiar hispàniques a la Sorbona i va obtenir l'agregació d'espanyol l'any 68. Va continuar a la mateixa universitat de París-Sorbona, on va guanyar la plaça de maître de conférence l'any 1984, plaça d'espanyol i de català. S'hi va doctorar amb una tesi sobre Salvador Espriu i l'any 2003, del 2003 al 2009, hi va ocupar la Càtedra de Llengua i Cultura Catalanes i va dirigir el Centre d'Estudis Catalans de la Sorbona de París. L'any 2007 va crear el seminari d'études catalanes de l'equip de recerques Centre de Recherche Interdisciplinaire sur le monde ibérique contemporain, le CRIMIC, que actualment encara funciona i que ens ha prestat la seva col·laboració per a l'organització d'un congrés sobre la diversitat del català precisament el desembre de l'any passat. Des del 2009, Denis és catedràtica emèrita de la Universitat París-Sorbona. A part d'haver rebut diversos premis, entre ells el Premi Internacional Ramon Llull, la Denis és membre corresponent de l'Institut d'Estudis Catalans des de l'any 2011 i assisteix moltes vegades, sempre que pot, a les reunions de la secció filològica, plenàries de l'Associació Filològica de l'Institut. I eren aquestes sessions que moltes vegades portava el doctor Badia, anava a buscar el doctor Badia o acompanyava el doctor Badia a la residència quan el doctor Badia ja no podia anar sol, ja no podia agafar un transport públic, sinó que l'havia d'acompanyar algú perquè no es desorientés. Denis, tens la paraula per parlar del tema que t'hem atribuït, que és les miscel·lànies que es van oferir Antoni Maria Badia i Margarit. Endavant. És un gran honor i una gran alegria abocar avui un aspecte unànimament reconegut com a essencial de la trajectòria del doctor Badia. La seva capacitat no només per a fer progressar i transmetre el coneixement, sinó també com a autèntic mestre per a potenciar i confirmar vocacions en les seves ensenyances i publicacions, oferint a nadius i estrangers instruments per adquirir o aprofundir el català. Sense anar més lluny, som molts els que vam estudiar sistemàticament la gramàtica, els més grans a la gramàtica de Gredos de l'any 62, els més joves a la de l'Enciclopèdia Catalana de l'any 94 i continuem fent-les servir com a obres de referència constant. Especialment, és clar, els que no tenien el català com a llengua materna, però també els que per raons històriques de sobre conegudes no l'havien pogut estudiar a primària ni a secundària. L'agraïment per aquesta inestimable aportació del doctor Badia es va plasmar, en particular, en dues ocasions que em toca evocar ara, que són els 8 volums de miscel·lànies publicats entre l'any 84 i 88 a la col·lecció Estudis de Llengua i Literatura Catalana de les publicacions de la Badia de Montserrat, a motiu del seu 65è aniversari, i els 3 volums d'Estudis de Lingüística i Filologia oferts a Antoni Maria, Badia i Margarit,
publicats a la Biblioteca Abat Oliva de la mateixa editorial als anys 96 i 96, amb motiu del seu 75è aniversari. El nombre de participants ja dona una idea impressionant de l'extensió d'aquest sentiment. En efecte, tenint en compte els articles escrits en col·laboració i deixant a part l'autor del pròleg, Arthur Terry, i l'autora de la bibliografia, Maria Cardús, a les miscel·lànies són 108 persones. Als estudis, 92. Si tenim en compte que alguns noms es repeteixen d'una publicació a l'altra, en total són 181 participants, els quals cal afegir entre el centenar de noms de la taula gratulatòria dels estudis les 85 persones que no han col·laborat en cap de les dues publicacions però han volgut manifestar d'alguna manera la seva estima al doctor Badí. En total, doncs, són 266 persones les que en una forma o l'altra han participat als dos homenatges. Això per l'aspecte quantitatiu. Pel que fa a les contribucions mateixes, impressiona la seva diversitat i, per començar, de les nacionalitats dels autors. A les miscel·lànies, tot i que totes són en català, com és la norma de la col·lecció, una cinquena part, 22 de 104, són estrangers. 6 italians, 4 alemanys, 2 francesos, 2 britànics, amb 6 altres nacionalitats representades per un sol autor, Canadà, Estats Units, Suïssa, Uruguai, Txecoslovàquia, són els anys 80, i Unió Soviètica. Als estudis, la proporció és gairebé inversa, o sigui que només la quarta part, 23 de 91 persones, pertanyen als països catalans, de Salses a Els, de Fraga a l'Alguer, per dir-ho amb la fórmula tradicional, i hi apareixen autors de 17 nacionalitats diferents, essencialment 18 alemanys, 12 francesos, 7 espanyols, 6 suïssos, 4 britànics, etc. I passa el mateix amb les persones que figuren a la taula gratulatòria. Només una quarta part són catalans, 21 de 85, i les altres són de 12 nacionalitats diferents. Per aquest ordre, 16 alemanys, 11 francesos, 7 italians, 7 espanyols, 7 nord-americans, 4 belgues, 4 britànics, 3 suïssos, 2 austríacs i un representant de Països Baixos, Finlàndia i Suècia. Entre els dos homenatges, per tant, van representades 19 nacionalitats diferents dels dos continents, Europa-Amèrica. Diversitat de les llengües d'escriptura. Si a les miscel·lànies, com deia, totes les contribucions són en català, els estudis explícitament concebuts, com s'explica el pròleg per, cito, complir un buit, o sigui, per fer un lloc als romanistes estrangers que no sent catalanistes no hi havien pogut participar, els 31 articles en català només representen una tercera part del total, en igualtat gairebé perfecta amb el francès, 30, i la part que queda es reparteix entre el castellà, 16, l'alemany, 10, l'anglès, 3 i l'italià, 1. Prova que el prestigi i influència del doctor Badia s'estenien molt més enllà del domini lingüístic català i mostra de l'abundància i varietat de contactes que tenia a l'estranger. Contactes facilitats en particular pel seu excel·lent domini del francès,
en puc testimoniar, contactes constantment enriquits i aprofundits durant les seves estades a diverses universitats estrangeres, com ara les de professor visitant a Munic, anys 79-60, Heidelberg, Georgetown a Washington, anys 62-63, Madison, Wisconsin, 67-68, Paris-Sorbonne, 74-76, van ser dos anys, una estada de la qual em permeto evocar l'inesborrable record que em conservo. I haig sabut que algunes d'aquestes universitats van reconèixer els seus mèrits atorgant-li el títol de doctor honoris causa. Salzburg, l'any 72, Toulouse-Lemirail, l'any 78, Paris-Sorbonne, 86, Knox College de Gettysburg, 90. Diversitat de temes, ja que no totes les contribucions, ni de bon tros, versen sobre temes de lingüística catalana. A les miscel·lànies, en particular, n'hi ha bastantes que tracten d'alguna obra literària en una perspectiva purament literària. I si bé és cert que el tercer volum dels estudis, les 15 contribucions versen totes sobre temes filològics i són obres de filòlegs catalans formats a la Universitat de Barcelona, entre els quals els 5 editors de l'homenatge, Teresa Cabré, Lídia Pons, Joaquim Rafel, Joan Beny, Joaquim Viaplana, tots deixebles directes del doctor Badia, cal remarcar que els altres dos volums, algunes contribucions, versen sobre d'altres llengües que el català, com ara la de l'austríac Hans Goebel en francès sobre el ladino de les Dolomites, la de l'alemany Günther Holthus, també en francès, sobre la llengua alemanya o francesa dels cartularis medievals de l'arquebisbat de Trier, o la de l'eslové Mitges Cubi sobre l'italià i l'eslové de Trieste en català. Un cas extrem és l'article escrit en francès del medievalista occitanista finlandès Aino Sakari de la Universitat d'Helsinki, qui era la comtessa de Guy et son amic, o sigui, sobre una trobada rich del segle XII. Un darrer element de diversitat menys visible que sembla important subratllar és la de les edats. Les dates de naixement dels contribuïdors van de 1907, Rudolf Brunner a les miscel·lànies, a 1965, Rolf Kailu-Weit als estudis. En ambdós casos, doncs, són tres generacions de romanistes des que han tret profit de la immensa aportació del doctor Badia a la filologia catalana. Les dues publicacions, per tant, constitueixen una clara mostra de l'extensió i la varietat de la xarxa de relacions i d'amistats intel·lectuals i, en molts casos personals, del doctor Badia. Una xarxa que anava més enllà de la lingüística i transcendia sovint les fronteres lingüístiques, i no cal dir estatals, i també les generacionals. El doctor Badia no va contribuir només a la divulgació del català tant a dins com a tots com a fora dels països catalans, sinó també al seu prestigi internacional. Conscient com era que la projecció exterior és especialment important en el cas d'una llengua i una cultura que, com les catalanes, no compten amb el suport d'un estat propi, va contribuir a demostrar amb l'exemple que es tracta d'una llengua de cultura com d'altres més conegudes i reconegudes. O, en paraules del pròleg d'Arthur Terry a les miscel·lànies,
cito, que els estudis de llengua i literatura catalanes ja eren capaços de presentar-se sistemàticament en un nivell internacional. Una aportació sense preu que era essencial recordar en aquest homenatge. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, Denis, per aquesta exposició afectuosa, acurada, descriptiva. I passem la paraula ara a la professora Lídia Pons, professora i amiga. En aquest cas, hem treballat molts anys plegades al Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona. Lídia Pons és actualment va ser catedràtica de la Universitat de Barcelona fins a la seva jubilació l'any 2014 i ha ensenyat lingüística descriptiva, enfocada especialment a la fonètica, la sintaxi, la morfologia lèxica, la semàntica. També ha fet incursions en la comunicació publicitària, ha treballat en variació dialectal i social i té molts articles publicats, entre ells la seva tesi doctoral, però ara actualment se la coneix molt per la seva codirecció juntament amb Joan Beny en l'Atles Lingüístic del Domini Català, obra iniciada en aquest cas per Antoni Maria Badia i Margarit i Germà Colón l'any 52 i interrompuda per motius econòmics i reiniciada després de la fi de la dictadura per l'Institut d'Estudis Catalans, i això va ser l'any 89. Lídia, tens la paraula per parlar de l'Associació d'Amics del Professor Antoni Maria Badia i Margarit. Moltes gràcies, Teresa. Moltes gràcies a tots. L'Associació d'Amics del Professor Antoni Maria Badia i Margarit es va crear a Barcelona l'any 2003 per iniciativa justament dels professors Maria Teresa Cabré i Castellpí i de Joan Beny, que hi van implicar directament uns quants col·legues més, també professors universitaris. Gairebé tots havíem estat alumnes del doctor Badia a la Universitat de Barcelona i havien col·laborat en un o més d'un dels seus projectes. Ell havia tutelat directament la nostra formació. A molts ens havia dirigit la tesi doctoral i ens en consideràvem deixebles. L'objectiu consistia a homenatjar el professor Badia amb una associació que portava el seu nom i que estava encarregada d'organitzar actes en format acadèmic. Aquests actes consistien bàsicament en una sessió científica anual en la qual havien de participar investigadors i estudiosos interessats per les disciplines lingüístiques que ell havia cultivat. La sessió tenia forma d'una jornada de debat sobre un tema concret amb la presència d'especialistes que hi feien la seva aportació en forma de conferència o de taula rodona. En cada edició, el doctor Badia proposava el tema i participava com a conferenciant. A propòsit d'aquesta intervenció directa, deia en la conferència pronunciada durant la primera jornada: "Sembla que teniu el propòsit que jo cada any esculli el tema de la jornada i que l'extregui entre els que m'han cridat l'atenció en la meva llarga peregrinació a la recerca de la veritat. Si és així, confesso que tenim feina assegurada per molt de temps." En efecte, de matèries que va treballar a fons, que a vegades deixava per un temps, però que reprenia un cop i un altre, no en faltava, ho hem vist a la sessió d'avui. Des de la perspectiva científica, es tractava, doncs, d'organitzar una jornada acadèmica dedicada en cada sessió a una d'aquestes disciplines, amb la pretensió de, segons paraules de la presidenta de l'associació, Maria Teresa Cabré, estimular una discussió reflexiva sobre un tema científic o una disciplina que, sobre la base de contrastar visions diferents, a vegades enfrontades, voldrien posar en relleu el que hi ha de compartit o de divergent entre les aportacions tradicionals i les actuals. Ara bé, en un pla més íntim que té relació directa amb la creació i sobretot amb el nom de l'associació, un grup de deixebles de diferents promocions reconeixíem amb aquest format acadèmic que sabíem que li plaïa no només el seu mestratge, sinó especialment l'ambient familiar que l'estil dels grans romanistes havia sabut crear entre nosaltres, reunint-nos sovint a casa seva amb motiu de l'estada a Barcelona de qualsevol lingüista o filòleg que ell havia convidat. L'associació va organitzar a Barcelona
4 edicions de les jornades entre els anys 2004 i 2009, dedicades als temes següents. Els mètodes en dialectologia, continuïtat o alternativa, celebrada el març de 2004. Cap a on va la sociolingüística, celebrada l'octubre de 2005. Del llatí als romans, com hem emplenat el 8, celebrada el maig de 2007, i la lingüística romànica al segle XXI, celebrada l'octubre de 2009. Del contingut de cada jornada se'n va editar un volum publicat per l'Institut d'Estudis Catalans. Centrant-me en l'aspecte acadèmic, explicaré a continuació quins eren els plantejaments de base que determinaren la naturalesa de les jornades i després parlaré resumidament sobre les aportacions en cada una de les 4 jornades que es van celebrar. En la concepció d'aquestes jornades hi havia una sèrie de consideracions que es reflecteixen en intervencions dels conferenciants que hi van participar i especialment en les paraules introductòries d'alguns dels organitzadors. La primera consideració era el fet que la ciència lingüística i les disciplines que hi estan relacionades, com qualsevol altra ciència, avancen a partir de la introducció de noves teories i mètodes i de l'aparició de noves tècniques, però també progressen gràcies a la revisió i anàlisi de les teories i mètodes anteriors. Aquesta primera consideració queda glossada en les paraules de la presidenta de l'associació en l'acte inaugural de la primera jornada. L'associació vol promoure una discussió interactiva entre els mètodes i conceptes tradicionals i els actuals. La idea fonamental que rau en aquesta discussió és que la ciència no sol progressar des de zero. Les aportacions anteriors són un ingredient fonamental per a l'avançament científic, ja sigui per a descartar possibilitats d'enfocament o descripció, ja sigui per aprendre els coneixements establerts com a base d'aprofundiment de la disciplina. El doctor Badia també insistia en el preàmbul de la seva intervenció a la segona jornada. El vostre propòsit és que, en el tractament del tema triat, tot mirant enrere, puguem recapitular amb la vista posada endavant, vers on s'orienten avui els objectius i els mètodes de la disciplina elegida. Una segona consideració estava relacionada amb la constatació que la universitat s'anava convertint en un lloc de formació en habilitats i tècniques excessivament especialitzades i sovint massa enfocades cap a una orientació laboral i no tant cap a una formació de base que propiciés un coneixement més general i interdisciplinari. Aquesta nova manera d'entendre la universitat, condicionada només en part per la massificació a les aules i per a determinades necessitats socials, havia anat deixant en un segon pla la reflexió, la discussió i el debat científics sempre necessaris, tan freqüents en altres èpoques i tan del gust del doctor Badia. El doctor Badia li plaïen els congressos, ja ho ha dit el Fernando abans, i guardava molt bon record de la primera vegada que va assistir a un congrés internacional, el tercer Congrés Internacional de Toponímia i Antroponímia a Brussel·les l'any 1949. I deia, el Congrés de Brussel·les ens deixà, els que hi assistírem, una empremta considerable. En vaig prendre moltes notes, sens dubte perquè, sense confessar-m'ho, jo mateix em deia que potser en un dia no llunyà em tocaria a mi de fer realitat una iniciativa semblant també en forma de congrés. Entenia els congressos com a trobades de debat i d'intercanvi de coneixements científics. Per això hi participava sovint i, tal com ell ja preveia, en va organitzar molts tant en l'àmbit nacional com internacional i sempre hi involucrava directament no només els seus col·laboradors, sinó també els alumnes. En el meu record, és un record personal, en el meu record d'estudiant de primer any d'especialitat de romàniques, el curs 1963-64, va deixar petja l'assistència a unes jornades organitzades a l'Escola Pia de la Ronda Sant Pau de Barcelona, on, a més de la participació d'investigadors de prestigi, havia encarregat a alguns estudiants dels tres cursos d'especialitat que preparéssim una intervenció conjunta sobre lexicografia catalana. Per això,
una sessió d'homenatge al doctor Badia també havia de respondre a aquesta necessitat de discussió, de reflexió pausada i d'intercanvi de coneixements. I una tercera consideració era el fet que, com a conseqüència d'aquesta manera actual d'entendre la formació universitària excessivament especialitzada, determinats àmbits del coneixement, també del coneixement lingüístic i filològic, passaven a un segon lloc i eren poc valorats, si no eliminats, en els programes de l'ensenyament universitari. Aquesta constatació era molt present en relació als enfocaments diacrònics de la llengua i en la lingüística romànica, disciplines conreades pel doctor Badia, en les quals ens havia format a tots com a alumnes i que justament ens havien donat una base sòlida per obrir-nos cap a noves orientacions lingüístiques. Per això, no només dues edicions de les jornades es van dedicar específicament a aquests àmbits, sinó que també algunes intervencions es van fer ressò de la situació poc afavorida d'aquests ensenyaments en els nostres plans d'estudis actuals. En la presentació de la tercera jornada, Josep Moran es queixava d'aquest aspecte i en la presentació de la quarta jornada, Joan Ben assenyalava el poc interès dels estudiants per un enfocament global de la filologia romànica. I deia, fins i tot la paraula filologia ha estat bandejada més d'una vegada com si tingués la tilla d'arcaica i passada de moda. L'associació, per tant, organitzava aquestes sessions d'homenatge amb la voluntat d'enfocar-les cap a la revisió dels mètodes, les tendències i els avenços de diferents disciplines lingüístiques, contrastant-los amb teories i formes de treballar anteriors. Al mateix temps, intentava de donar rellevància a àmbits que, tot i ser bàsics per a una formació humanística general, havien passat a ocupar un paper poc rellevant, fins i tot dins els estudis filològics. I també es tractava de reunir professionals i estudiosos de diferents generacions i especialitats amb la intenció de fomentar el debat i la reflexió i d'augmentar el coneixement interdisciplinari. Ara parlaré una mica del contingut i de l'aportació de cada jornada. La primera jornada, els mètodes en dialectologia, continuïtat o alternativa, va constar de 6 ponències i una taula rodona. La primera, del doctor Badia, feia una revisió crítica dels seus contactes amb la dialectologia. Explicava la gestació de l'atlas lingüístic del domini català, el seu decantament posterior cap a la sociolingüística i feia una proposta de cara a la dialectologia històrica. A continuació, Lídia Pons, basant-se en materials de l'atlas lingüístic del domini català, determinà les tendències dialectals en els processos morfològics que de manera intuïtiva usen els parlants catalans en la formació dels gentilicis. Cosme Guiló presentà un projecte molt avançat de recollida de materials i formació d'una base de dades amb els noms populars dels ocells de les terres baleàriques. Michel Contini focalitzà la seva intervenció en la creació dels zoònims dels animals petits i arribava a la conclusió que les formacions fonosimbòliques representen un nivell profund en l'estratigrafia de les motivacions. Emili Casanovas revisà les relacions del doctor Badia partint d'una anàlisi crítica de la seva bibliografia i demostrant que l'interès pels dialectes es reflectí en totes les disciplines que va conrear. Joan Beny feia una comparació molt documentada de formes catalanes i de formes d'altres llengües romàniques, destacant la personalitat del català dins la romànica. La taula rodona, moderada per Ramon Sistà i amb la intervenció de Manuel González, Miquel Àngel Pradilla i Joaquim Viaplana, se centrà en la metodologia, en la valoració del cicle llarg de vida de la dialectologia i de cara al futur en la incidència dels canvis socials sobre la disciplina. A mode de resum, es pot dir que una conclusió important sobre el tema de la primera jornada era la constatació que la dialectologia, nascuda inicialment com a disciplina
integrada dins la gramàtica històrica i concebuda molt aviat com a geolingüística, ha evolucionat i ha sabut adaptar-se a nous mètodes i tècniques. S'ha relacionat amb altres disciplines lingüístiques que tenen en compte molts aspectes de la variació social i ha passat a renglarar-se, en paraules del doctor Badia, entre les anomenades ciències socials, llenguatge, sociologia, etnologia i antropologia. La segona jornada, cap a on va la sociolingüística, va constar de 3 ponències i una taula rodona. La primera conferència, el doctor Badia, després de presentar la situació de l'ensenyament de la llengua catalana abans i després de la Guerra Civil, revisar la trajectòria dels estudis en sociolingüística catalana i les seves incursions a la disciplina. Deixo de banda les intervencions de cada un i, en forma de resum, es pot dir que en aquesta segona jornada es va posar de manifest que la situació de la llengua catalana a l'Estat espanyol ha repercutit especialment a l'interès creixent dels lingüistes catalans per la sociolingüística, en la diversitat d'orientacions que s'observen actualment en la sociolingüística catalana i també en l'interès dels lingüistes estrangers per la situació sociolingüística del català. La tercera jornada, del llatí al romans, com hem emplenat el 8, va constar de 4 ponències. Les intervencions del doctor Badia, que se centrà en el procés de romanització i en el contrast entre una llengua llatina escrita, culta i relativament unitària i una altra llengua parlada poc controlada que s'anava fragmentant i que a finals del primer mil·lenni s'havia diversificat, en paraules de Meyer-Lübke, en una desena de llengües prou diferenciades i en una vuitena de dialectes. Com a resum, perquè hi va haver una intervenció de Germà Colón que portava una gran quantitat de documents que acrediten al català l'abundància de cultismes procedents del llatí, de Xaverio Ballester que qüestionava l'entitat del llatí vulgar i se centrava en la importància del contacte de llengües, i d'Ignasi Xavier Diego que demostrà que alguns dels fenòmens atribuïts pels romanistes al substrat proto-itàlic, doncs no estan prou enfocats. Com a resum d'aquesta jornada, cal destacar 2 constatacions relacionades amb l'aportació dels conferenciants. Primera, que la romanització lingüística i la fragmentació de la Romània s'ha d'enfocar, com fa la sociolingüística amb les llengües actuals, des de la perspectiva del contacte entre el llatí i les llengües preexistents en cada territori. I la segona, la necessitat que els romanistes de tant en tant revisin algunes de les seves teories a la llum dels descobriments i avenços que es produeixen en el coneixement de les llengües de l'antiguitat, en el camp de l'arqueologia o fins i tot de la genètica, per tal de no fonamentar algunes teories sobre dades obsoletes. La quarta jornada, la lingüística romànica al segle XXI, consta de 2 conferències i una taula rodona. En la primera conferència, d'una manera amena i en forma de memòries, el doctor Badia explica els seus primers contactes amb la família dels romanistes durant l'assistència al 3er Congrés Internacional de Toponímia i d'Antroponímia a Brussel·les l'any 49 i la seva estada d'uns mesos a Zúrich, on freqüentava el laboratori de fonètica experimental i el seminari romànic de la universitat. En la segona conferència parlava justament Fernando Sánchez Miret, i això ho ha esmentat el doctor Bain, de la pèrdua de la R final en català. La taula rodona, moderada per José Enrique Gargallo, amb les intervencions de Mercedes Brea, Ramon Cerdà i Xavier Lamuela, es va enfocar cap a les perspectives de futur de la lingüística romànica. Els participants van destacar el contrast entre la vitalitat i puixança de la romanística en l'àmbit de la investigació i la presència minvada en l'àmbit de la docència. En resum, respecte del futur de la romanística i a mode de conclusió, vull subratllar les paraules amb què Xavier Lamuela cloïa la seva intervenció a la taula rodona. I deia, hi ha, com sempre hi ha hagut, persones que volen aprendre per a comprendre i que venen a les nostres facultats disposades a exigir-nos que els hi ajudem.
Els estudis de romanística, que permeten amb una facilitat sorprenent l'accés de primera mà a un món d'una complexitat i d'una riquesa enormes, satisfan de manera privilegiada l'afany de qui encara té la dèria de saber. Des del meu punt de vista, aquestes darreres paraules també sintetitzen l'esperit que va empènyer un grup de deixebles del doctor Badia, que també havíem entrat a la universitat per aprendre a comprendre, a crear una associació que porta el nom d'un professor que ens va formar i ens va ajudar a satisfer la dèria de saber. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Lídia, per aquesta acurada exposició dels temes tractats a l'Associació d'Amics del doctor Badia i Margarit, que ens ha fet recordar el contingut d'aquells quatre volums, que hem recuperat una mica l'entusiasme, diem-ne, amb què vam intervenir en aquests quatre volums, i ens ha donat la idea que potser hauríem de fer reviscolar aquesta associació. Badia, penso que van ser les seves últimes contribucions acadèmiques les que va fer a l'Associació d'Amics de Badia Margarit. De totes maneres, ho dic una mica, ho dic improvisadament, i ho hauríem de mirar. Moltes gràcies. I ara, amics i amigues, arribem ja al final d'aquesta intensa jornada d'avui i de la celebració dels actes en commemoració d'Antoni Maria Badia i Margarit pel seu centenari. Jo he tingut molt poc temps per fer les conclusions, però m'agradaria d'alguna manera llegir-vos-les encara que siguin potser una mica provisionals, encara s'han d'acabar de perfilar. Però podríem dir que hem pogut veure en aquesta jornada la multiplicitat de temes de recerca que Badia va explorar i investigar en tants terrenys de la lingüística, la sociolingüística, la dialectologia i l'onomàstica. Els ponents ens han fet veure moltes de les aportacions de Badia, algunes de les quals, gràcies a l'acurada anàlisi de tots ells, era la primera vegada que es destacaven. Hem pogut veure, doncs, també la quantitat de temes, la quantitat d'idees que encara avui, de Badia, que encara avui tenen vigència. Si haguéssim de sintetitzar amb una sola paraula el tarannà de Badia respecte a tot aquest terreny, diríem que en Badia va ser un home molt inquiet científicament i amb una gran capacitat d'innovació. Hem pogut conèixer també la multiplicitat de projectes que Antoni Maria Badia va iniciar, promoure i, en alguns casos, tirar endavant, com la revista Treballs de Sociolingüística, el Grup Català de Sociolingüística, el projecte de l'Atlas Lingüístic del Domini Català i iniciatives com la promoció, la fundació, creació i participació en la creació de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, o la iniciativa de celebrar el Congrés de la Societat de Lingüística Humana a Barcelona l'any 1953, i va ser la primera vegada que en èpoques de la dictadura es va utilitzar el català com a llengua vehicular. No va ser fàcil, de totes maneres, per Badia, de poder negociar aquest aspecte amb el professor Griera. De fet, però, a més de les ponències que hi va haver sobre el català, es van fer també ponències en català, això l'any 53. Diríem, doncs, des d'aquest punt de vista, que en Badia tenia un caràcter de promotor nat. Va dur a terme moltes iniciatives, algunes de les quals encara continuen, la gran majoria encara continuen al dia d'avui. També hem vist la gran quantitat d'enfocaments i metodologies que va introduir a les universitats a través de la seva docència. Jo vull recordar aquí, perquè no ho ha dit ningú, que va ser el primer professor que va explicar lingüística general a la Universitat de Barcelona. Ell la va explicar, deia, després el va acompanyar Joan Beny explicant la part de semàntica, però ell va explicar tots els fonaments de la lingüística general i la part de fonètica i fonologia, deia que guardava en aquell moment la plaça al professor Cerdà, que va recuperar la docència l'any següent, per tant, perquè estava fent acabant la tesi a Madrid.
la petjada que Badia va deixar, almenys en els que érem d'aquella generació, que ens hem dedicat després a la recerca universitària, va ser molt profunda. Jo la lingüística general ja no me l'he tret més del damunt. Era una manera de veure les coses des d'una perspectiva més àmplia de la que m'havien ensenyat fins aquell moment. Badia va introduir noves metodologies i enfocaments, com la fonètica experimental, l'estructuralisme aplicat a la llengua castellana i a la llengua catalana, la sociolingüística com a mètode, com a línia de recerca, i l'ensenyament de la sociolingüística a la universitat, que és molt important, ho va introduir com a assignatura, en lloc de la descripció en una gramàtica normativa, la inclusió d'aspectes de variació en una gramàtica també normativa, la visió social i dialectal de la fonètica, m'ha fet gràcia l'etiqueta que ha utilitzat Josefina Carreras, la sociofonètica. Per tant, si nosaltres haguéssim... tot aquest munt de treballs, perdó, amb l'interès sempre posat a fer conèixer fora tot el que es feia dintre, que ja havia començat l'any 53 amb el col·loqui de la Societat de Lingüística Humana a Barcelona. Per tant, des d'aquest punt de vista, diríem que Badia era una persona que tenia una gran iniciativa personal. Inquietud una altra vegada, però també iniciativa personal. No cal insistir en l'impuls que Badia va donar a la secció filològica i en la renovació que hi va aportar tant en l'organització i estructuració d'oficines. Va crear ell el servei de consultes, actualment transformat en comissió d'estandardització. Va ser l'iniciador de les jornades de la secció filològica a l'exterior, com ja s'ha dit. Va dirigir la revista Estudis Romànics en el període de reviscolament. Va ser el promotor de la proposta d'estàndard oral de la llengua catalana i va seguir, com ens ha explicat Joaquim Rafel, l'edició del DIEC en unes circumstàncies que crec que ell ho ha explicat molt bé i que normalment des de fora no es coneixen. Per tant, era una persona, un home d'idees, un home d'activitat, un home de treball i un home d'organització. I des del punt de vista de les seves relacions internacionals, Badia va passar a integrar la gran família romànica, primer, en què s'havia iniciat amb les estades a universitats europees, fonamentalment alemanyes i suïsses. Ben jove va ser membre del Consell de la Societat de Filologia Roman, el 1956, i va ser-ne president l'any 68. Va ser també el primer president de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, com molt bé ens ha explicat la Beatriz. No endebades, va participar en un nombre molt considerable, no comú aleshores en el professorat universitari, en congressos internacionals i va fer estades de recerca i ensenyament en universitats estrangeres com Georgetown, Wisconsin, Heidelberg, Múnich, Zúrich, Coimbra. Vull destacar des d'aquest punt de vista i lligant-ho també amb el seu aspecte docent, el gran respecte que tenia Badia per l'altre. Jo no vaig sentir mai a Badia desqualificar les persones que treballaven amb una idea diferent, amb una perspectiva diferent, amb un mètode diferent del que a ell li semblava més adequat. És una mostra de la seva generositat i de la seva intel·ligència en aquest cas. Badia no era un provincià d'idees, sinó que Badia era una persona que tenia una amplitud d'idees, tenia la mirada oberta al món i, per tant, només amb aquesta mirada cap a l'altre podia enriquir i nodrir les seves pròpies iniciatives. Respectava a l'altre i moltes vegades integrava elements que li interessaven dels altres, els integrava en el seu propi pensament. En un article publicat a la premsa, em preguntava si Badia, que havia fet tota aquesta enorme quantitat de feina, havia tingut una vida fàcil des del punt de vista professional. La resposta o la conclusió a què vaig arribar va ser que no l'havia tingut gens de fàcil, que havia carregat durant tota la seva trajectòria amb dos factors, amb dos elements, que sovint l'haurien pogut pertorbar. Un primer factor és el d'haver pres la decisió de quedar-se després de la Guerra Civil i de guanyar una càtedra en època de la dictadura, una càtedra que era de filologia espanyola. Badia va prendre aquesta decisió voluntàriament, conscientment, i tot i que va rebutjar la idea d'exiliar-se, com havia fet, per exemple, Coromines, i també va rebutjar la idea d'anar-se'n
instal·lar-se en una universitat estrangera, havia rebut propostes per instal·lar-se als Estats Units, per exemple, però ell no va voler deixar mai el lloc d'aquí. Nosaltres en vam sortir beneficiats. Quan dic nosaltres, vull dir les persones que vam assistir posteriorment a la Universitat de Barcelona. El segon factor que a mi em sembla que també el va pertorbar durant molts anys, o que anava, almenys l'anava carregant, era el fet que ell tenia la sensació que no havia rebut la formació adequada, no havia rebut una formació sòlida, per una raó evident, perquè Badia havia estudiat en aquella universitat que era un desert i que no va trobar professors que poguessin ensenyar-li de manera convenient, que poguessin obrir-li camins, com haurien estat els professors que ensenyaren en l'època de la Universitat Autònoma de Barcelona de la República. Badia va intentar tota la seva vida formar-se. Des de jove, assistint als estudis universitaris catalans, com ja s'ha dit, on va rebre l'ensenyament de Ramon Aramon, sobretot, però també de Rubió i de Pere Buigues, i va continuar formant-se tota la vida. Jo penso moltes vegades que aquest moviment, aquesta activitat tan constant, anant a congressos arreu, que mai no es cansava, estava motivada per això. Ell en els congressos hi aportava, però també rebia. Xuclava els coneixements dels altres. M'ha fet molta gràcia que aquí, la Beatriz, crec que ha dit que en un dels consells de la comissió de govern de la Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, Badia es queixava precisament que hi havia moltes persones que anaven a congressos i que marxaven ràpidament un cop havien llegit la seva ponència o comunicació. Perquè Badia havia fet servir els congressos, li havien servit molt els congressos per aprendre'n i amorosir i completar aquesta formació que ell va rebre de les seves estades, va complementar amb les seves estades a les universitats estrangeres i també amb la seva assistència a congressos. Jo crec que aquest esforç que va fer Badia per formar-se contínuament li va crear la consciència que ell havia de formar els altres d'una forma molt responsable. I aquesta va ser la raó per la qual ell va convidar, mentre era professor de la Universitat de Barcelona, professors estrangers, que nosaltres només coneixíem de nom pels llibres, i ens donaven els seminaris, podíem assistir a seminaris, i com ha dit molt bé Lídia Pons, a més, un cop ja ens havíem convertit en col·laboradors de Badia, ens els deixava conèixer a través de les trobades que feia a casa seva del carrer Portaferrissa. En un acte publicat a la premsa, Badia, de totes maneres, també ho ha dit, em sembla que hi ha la introducció, Carles Duarte, va ser un home profundament i essencialment acadèmic, professor i investigador. I això ha quedat demostrat abastament en el col·loqui. Una persona, de totes maneres, que tenia tota la seva part emocional molt continguda en les formes, però molt explícita fins i tot en plantejaments que el van portar l'any 76 en el discurs que va fer per obrir el curs de la Universitat de Barcelona a plantejar-se si es podia haver fet ciència lingüística catalana sense passió. I ell mateix es responia que segurament si s'hagués volgut deslligar la ciència de la passió, segurament no hauríem fet ciència. Badia va ser una persona de primera línia. Era una persona profunda, honesta, generosa i afectuosa. Ell parlava de les famílies i trobava famílies o constituïa famílies amb les persones que constituïen els grups amb qui es relacionava. Ja fos la seva família de la Romània, sempre parlava de la família romànica, efectivament. No oblidem, a més, que el seu últim escrit, que no s'ha publicat, ni creiem que hi hagi indicis ni intenció de publicar-lo, perquè ell no va poder acabar, ja es trobava malament, es titulava Romània amica.
També parlava de la família de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes i ens ho ha recordat la Beatriz. També havia constituït una família en el Departament de Filologia Catalana i per això celebràvem aniversaris i celebràvem la presentació de la miscel·lània, etc., amb trobades a casa seva o en algun restaurant. I vam seguir després celebrant almenys els més estrets col·laboradors, els seus aniversaris cada 10 anys, els 70, els 80, els 90, i la família també de la secció filològica. Badia va mostrar un afecte a tots els membres de la secció filològica perquè se'ls sentia molt pròxims. Ens ha deixat petjada, efectivament. Ens ha deixat petjada acadèmica i personal. Som molts els que no oblidem ni oblidarem la seva afabilitat, la seva generositat i, sobretot, la seva immensa projecció. Tot li devem, hi ha aspectes, tots li devem molt, però a alguns de nosaltres ens ha deixat una manera d'actuar en ciència i de cara a la projecció que em sembla que ha estat una bona escola. A mi m'agradaria, abans d'acabar, potser dir, i m'ha tornat a posar la mel als llavis la intervenció de Lídia Pons, que potser podríem proposar a la secció filològica de continuar les trobades que es podrien dir, efectivament, de la societat de Badia Margarit o de l'associació dels amics de Badia Margarit, etc., plantejant periòdicament temes dels que no se solen plantejar en els congressos més ortodoxos. Aquests temes que són transdisciplinaris, aquests temes que són en els marges del que avui dia, sobretot en què avui en dia es concentra la recerca a les universitats, temes que amb les quatre primeres trobades que vam fer de l'Associació d'Amics del Doctor Badia vam aconseguir de tirar endavant. Memòria i record per al doctor Badia. I moltes gràcies a tots vosaltres, ponents, els que us ha guiat l'afany científic i també l'afecte pel doctor Badia. Moltes gràcies a tots els membres de la secció filològica per haver assistit en aquesta trobada. Gràcies fonamentalment a la comissió que l'ha feta possible, que la va programar. Gràcies també al secretariat de la secció filològica que s'hi ha implicat de debò. Ahir vaig donar les gràcies també als tècnics, documentació i filmació que van fer possible la filmació del doctor Badia, a filmar de l'exposició del doctor Badia. I moltes gràcies a tots vosaltres, els assistents, amb el desig que els que sou professors, que els que sou professors més joves, que lògicament, perquè els que vam ser deixebles del doctor Badia ja estem tots jubilats en aquest moment, però que tots els que sou professors en actiu ara sapigueu transmetre als vostres estudiants el llegat que Badia ens ha deixat, perquè a fi de comptes, com es deia en una dels textos que ha llegit Lídia Pons de les actes de les trobades de l'Associació d'Amics de Badia, el coneixement és més viu i és molt més productiu si es basa, si veu, si parteix del que s'ha aportat en èpoques anteriors. Moltíssimes gràcies a tots. I em sembla que ara ja ens podem desconnectar perquè com que no tenim ni aplaudiments ni ens podem trobar i xerrar entre nosaltres, no ens queda altra cosa que desconnectar les màquines. Moltes gràcies.